Ràdio Ciutat de Badalona. I aquest octubre ha fet 3 mesos de la posada en marxa de l'equip de referents de trànsit Badalona al cap de Doctor Robert, una unitat que atén les persones trans del Barcelonès Nord i del Maresme i que evita que aquestes, unes 230 aproximadament, hagin de desplaçar-se fins a Barcelona per ser ateses. L'objectiu és acompanyar-les i sensibilitzar sobre la seva realitat i les seves necessitats sense prejudicis. Per parlar de tot plegat, avui ens acompanya a l'altra banda del telèfon la Laura Sánchez Roig, que és metgessa de l'equip de referents de trànsit de Badalona. Què tal? Molt bon dia, Laura. Hola, molt bon dia. Porteu ja 3 mesos en marxa. Quantes persones heu atès en aquest temps? Doncs mira, en nombre de persones, des que vam obrir, hem atès unes 40, 45, més o menys, i la majoria d'elles, en principi, ja venien algunes de la unitat de Barcelona i d'altres han sigut noves visites, noves incorporacions a la unitat de trànsit. Uh-huh. Ateneu persones del Barcelonès Nord i del Maresme, però són sobretot de Badalona? Doncs mira, en general estan molt distribuïdes. Tenim una gran ràtio a Masnou. Això sí que hem vist molta gent de Masnou, però són de tot el territori, bastant repartides, la veritat. Uh-huh. I quin és el perfil d'usuaris que teniu? Són joves majoritàriament? Mira, són de totes les edats. Sí que és veritat que els qüestionaments de gènere són esdeveniments vitals que acostumen a succeir més a l'adolescència, a la pubertat, i aleshores, o com a mínim, es comencen a visibilitzar més aquestes edats. I aleshores sí que és veritat que les primeres visites solen ser pues, persones adolescents o ja una mica més grans, a principis de la joventut. El pic d'edat que més hem tingut dins de les nostres primeres visites ha sigut pues, això. Entre 17, 25 anys, més o menys, són el grup majoritari, però també tenim persones de totes les edats, de més de 65, de totes les edats, la veritat. Uh-huh. De fet, han de ser majors d'edat per ser atesos per la vostra unitat? No. Atenem a persones de totes les edats, des d'infants ben petits fins a persones de qualsevol edat, de la tercera edat, qui vulgui venir. Pensa que els abordatges que fem a les persones trans no tenen per què ser medicalitzadors, moltíssimes persones trans no tenen cap interès en fer modificacions corporals, d'altres sí, i sí que és veritat que l'abordatge de les persones trans petites, per exemple, m'ho invento, una persona de 7 anyets, doncs, òbviament, físicament no ha de fer ni vol fer ni cal fer cap tipus de modificació corporal. Per tant, l'acompanyament és principalment a les famílies des de la nostra treballadora social i es fa un acompanyament a les famílies perquè puguin acompanyar a la criatura de la millor manera possible, sense prejudicis i intentant que el seu pas per la vida sigui el més fàcil possible. De fet, quines són les principals preocupacions o consultes que us traslladen? Doncs mira, tenim una mica de tot. Pensa que el procés de transició és un procés molt, molt, molt ampli que comença normalment des d'un qüestionament del gènere que ens han assignat en néixer en funció dels nostres genitals i després hi ha diferents punts, entre cometes, que algunes persones pues, passen per tots, algunes per cap i no en un ordre concret. No? Tenim la part d'identificació del gènere, autoidentificació del gènere, és a dir, explorar els diferents gèneres en els que es pot viure i decidir en on se sent més còmode i després la transició social que moltes persones poden o volen fer d'una manera concreta, més ràpid, més lenta, en certs aspectes de la seva vida abans, en certs aspectes de la seva vida després. I després algunes persones volen fer modificacions corporals. No totes i no totes de la mateixa manera. Però bueno, cada persona que ve a trànsit demanant una primera visita vindrà en un punt diferent d'aquesta transició i les necessitats que tindrà pues, seran diferents en funció del punt de la transició en el que estigui i les necessitats que tingui. Uh-huh. Hi ha persones que et venen amb tota la feina feta de casa i diuen no, jo vinc a que em donis la testosterona, perquè ja ho tenen tot mega treballat, i d'altres persones que tenen diuen mira, és que no estic còmode amb el meu gènere assignat i necessito un espai per poder-hi reflexionar i per tenir un espai de seguretat en el que poder explorar el meu gènere d'una manera segura i acompanyada per professionals que estan especialitzades en això. Clar, has parlat de transició social. A què et refereixes?
Mira, la transició social és el procés a partir del qual una persona, un cop s'ha autoidentificat amb el gènere viscut, comença a expressar-se socialment en diferents entorns socials en aquest gènere, vale? O comença a expressar que té aquest gènere i no el que se li havia assignat al néixer. Encara hi ha molta Nosaltres... por per un possible estigma. I tant, hi ha molt d'estigma. No estem parlant del mateix que fa 25 anys, ni de conya, però sí que hi ha moltíssima, moltíssima violència. I la violència, potser ja no estem parlant de les mateixes freqüències de violència física que teníem fa uns anys, però la violència institucional i sanitària, per exemple, són de les que més es queixen les usuàries, i també la violència social de grups d'iguals o de famílies que a vegades pues, no acompanyen a les persones dins de les seves transicions. I sí que és veritat que tots aquestes fases que t'he explicat de la transició estan sempre envoltades, acompanyades i limitades en certa manera per la transfòbia externa de les persones que formen part de la seva vida a nivell personal, de les feines, dels llocs d'estudis, de les institucions, de la premsa, de les sanitàries en general i també de la transfòbia interioritzada que totes aquestes persones han anat adaptant, no? Pensa que les nostres creences, les nostres actituds es creen en funció de l'entorn en el que hem viscut i la transfòbia social també se'ns interioritza a nosaltres mateixes i quan ens trobem en una situació en la que som nosaltres, les persones trans, doncs aquesta transfòbia hem de treballar-la, perquè moltes vegades és font de malestars emocionals importants. L'equip de referents de trànsit l'integreu 8 professionals, no? De perfils molt variats. Sí, a part de les persones d'administració i serveis, tenim una ginecòloga, una llevadora, jo mateixa que soc metgessa de família, i també tenim una treballadora social i una psicòloga. Hi ha llista d'espera ara mateix per ser tractat a la unitat? No massa. La veritat és que no estem parlant d'una, dues, 3 setmanes en funció. També és veritat que, per exemple, ara a l'estiu doncs, algunes estaven de vacances i s'ha allargat una miqueta més, però ara mateix, tal com estem, no hi ha gaire llista d'espera, no. No sé si amb aquesta quarantena de pacients atesos en 3 mesos s'està plantejant ja, doncs, no sé, ampliar les agendes o fins i tot aquest equip. No, de moment encara no, perquè sí que és veritat que amb tots els pacients les persones que hem atès, no tenim gaire llista d'espera. I sí que és veritat que hem tingut unes 40 i pico persones, però que hem arribat a fer unes 123 visites, perquè la mateixa persona pues, se la té diverses vegades, no? A més, si escolleixen fer una part d'intervenció psicoterapèutica, que aleshores sí que són unes quantes sessions més, però bueno, igualment fem un acompanyament a la persona, a les famílies, si necessiten modificacions corporals, fem un seguiment analític i de les modificacions que van sorgint. Aleshores, bueno, hem d'anar fent un seguiment d'aquestes persones en mesura del que elles vulguin. Doncs moltíssimes gràcies, Laura Sánchez Roig, metgessa de l'equip de referents de trànsit de Badalona. Ha estat un plaer. Moltíssimes gràcies. Adéu, a reveure. Adéu. De fet, nosaltres no deixem de banda aquest tema, perquè en volem seguir parlant, en aquest cas, amb la Cristina Fernández, que és mare d'una persona transexual i membre de l'entitat badalonina LGTBIQ+, Tornem-hi. Què tal? Molt bon dia, Cristina. Hola, buenos días. Com valores la posada en marxa d'aquest servei que ara comentàvem? Bueno, pues yo súper contenta porque yo formé parte del impulso a Transit, de la formalización del servei de Transit con Rosa Almirall, de la mano de Crisalis Cataluña. Y la verdad es que pensar que tenemos el servicio en nuestra ciudad a mí me pone muy contenta. No totes les ciutats tenen aquest servei, eh? Ni No, molt no, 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 menys. no, no, no. Aparte, hoy Laura me ha alegrado el día porque sola, nada más salir de aquí voy a ir al Cap Robert. Yo fui una de las primeras que pisó el Cap Robert para solicitar cita para Erika. Erika es mi hija, tiene 15 años. Y bueno, ahora Laura me ha sorprendido porque no ponen veto a ninguna edad. Y esto me alegra muchísimo porque somos muchas familias en el Maresme y en Badalona y en el Barcelonés y cubre unas necesidades básicas. Así
como bien le has preguntado, ¿no? El poder ampliar el servicio, creo que todo está en base acorde a lo que se necesita. Transit hace un trabajo increíble. Piensa que venimos de un servicio de sanidad que era patologizante, con lo cual han hecho mucho daño, y sobre todo a los menores. Clar, ara des d'aquesta unitat s'està oferint una atenció no medicalitzada de tot aquest Claro, y procés. es personalizada. Y es en la intimidad del sentimiento de cada una de las personas. Porque no todas las personas son trans, son iguales, igual que todas las personas No cis hi ha un no patró. somos iguales. Con lo cual, que tengan esa sensibilidad a escucharlas y a darles lo que necesitan, creo que Transit hace una labor increíble. Fins Y que ara, llegue aquí a Badalona es más increíble todavía, de verdad. segurament també doncs, gràcies a la pressió d'entitats com la vostra, Cristina, és que està Sí. aquí a la ciutat de Badalona, que Sí, també igual, han ajudat en la sensibilització, no? igual que nos dejaron formar parte en la formalización de Transit a todas las entidades trans de Cataluña. Cuando Transit no era más que Rosa Almirall, una persona increíble que se dedicó a ayudar a muchísimas personas trans. Piensa que se nos dio la oportunidad de decir qué necesitábamos. Veníamos del Clinic, donde no estábamos atendidos por una unidad de transexualidad, estábamos atendidos por una unidad de psiquiatría infanto-juvenil. Ojo, como padres y madres, nos daba un poco de miedo I saber que... justament en parlem avui, que és el Dia Mundial de la Salut Mental, que no té res a veure amb aquest altre tema que Claro, avui ens pero està la ocupant. transexualidad ocupaba un sitio, según la OMS, como una enfermedad mental. Y yo tenía que asumir que mi hija era una enfermedad mental, pese a que esto, gracias a que se ha trabajado, ya no es así. Cristina, tu deies, estic contenta de veure que no s'estava tant la població menors de 15 anys, eh? Ho dius perquè fins ara doncs, aquesta atenció no arribava als menors d'edat com la teva filla? Bueno, a ver, en el servei del Cap Progrés, cuando yo fui a pedir cita para mi hija, me dijeron que no atendían a menores de edad, pero que iban a ver si todos esos menores que ya tenían un diagnóstico, un tratamiento, podían ir. Yo Derivar-se a quedé, trànsit. exacto, yo quedé en espera que me llamasen. Por eso cuando me preguntaron por el servicio. Yo estoy muy contenta que esté en la ciudad, pero de alguna manera me repercutía que yo no podía hacer uso de él. Uso. Bueno, yo no, perdonarme, mi hija. L'Èrica. Entonces me quedaba como esa espinita, y hoy el reclamo era pues que facilitar todas estas atenciones médicas a la juventud, también que precisa pues que no falten tanto a los institutos, porque no solamente tienen que ir a Transit, pues van al psicólogo, van al dermatólogo, se ponen malitos, y entonces esto es, bueno, pues causa de no acudir al colegio. De fet, ara deia la Laura que en aquesta unitat també es dona suport a les famílies, no? I Sí. acompanyament, que això també imagino que és bàsic si fins ara Sí. no es donava als menors, tampoc a les famílies dels Claro, menors. es que un menor trans no debe de ir a un médico porque sea trans. Entonces, cuando este menor hace el tránsito, a quien tienen que acompañar para darles informaciones a las familias. Esos médicos de Transit no necesitan ver al menor, necesitan acompañar a las familias, darles información y que no tengan ese miedo instaurado que muchas veces nos paraliza y nos hace ver que lo que tenemos es raro, no sé, que no se ajusta a la normalidad de familia cisnormativa. Fa pocs mesos arribava al Congrés dels Diputats la llei trans. Quina valoració en feu? Bueno, se ha avanzado muchísimo desde que se empezó a elaborar. Piensa que nosotras fuimos un grupo de madres que estuvimos frente al Congreso en una huelga de hambre. Cada día que pasaba era como una incertidumbre. Ha habido personas que han luchado, incluso estando enfermas y dejándose la piel para que avanzara. Y lo que se ha conseguido es verdad
que no abraza a toda la comunidad trans, pero también es verdad que ya es un avance y que se tendrá que seguir trabajando. Y hay personas súper implicadas desde todos los puntos de España para que esto se haga realidad, porque no son ciudadanos de segunda, porque cuando trabajan pagan los impuestos como todos los españoles, y creo que esto ya debería de normalizarse y no verse como una guerra, incluso debatiéndola personas no trans, que esto es lo más gracioso. Cuando tú ves un debate en la tele, dices, ostras, no hay ninguna persona trans debatiéndola, y es muy injusto. Sobre aquesta violència que ara ens parlava la Laura, no? I també que surt reflectida, doncs, cada vegada que hi ha, per exemple, els informes de l'Observatori contra l'Homofòbia, preocupa com a mare d'un adolescent trans? Sí, jo des de que Erika empezó el instituto, bueno, vivo pues encogida, porque cuando no es una cosa es otra. Creo que necesitamos desde casa reforzar mucho, hablar mucho, pero claro, quien no tiene una persona trans a su lado no ejerce de papá y de mamá, de trasladarle a su hijo o su hija el hecho de vamos a fomentar ese, ¿no?, esa amabilidad hacia las personas trans. La inclusión normalizada. Y no la tienen. Yo soy madre de una adolescente en la cual la han usado como blanco fácil a muchísimas cosas. Y Erika es valiente, y Erika es una persona que se le ha dado herramientas desde los 5 años que hizo el tránsito. Con lo cual, ella ha vivido entre iguales, tiene empoderamiento y tiene la gran suerte de rodearse de personas como ella, que le dan fuerza y que le transmiten pues que todo es pasajero, y que la vida, bueno, igual que hay cosas buenas, también las hay malas. Ha estat un plaer escoltar-te, Cristina Fernández, membre de l'entitat de Badalona Tornem-hi, i ja saps que això sempre és casa vostra. Que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies, buenos días. Ràdio Ciutat de Badalona.